Era el dia de l'hivern, el dia que ara els homes anomenen Nadal. Encara que en el fons sàpiguen que ja se celebrava quan encara no existien ni Betlem, ni Babilònia, ni Memfis, ni tan sols la mateixa humanitat. Els meus pares m'havien demanat que anés a la vella ciutat, a aquella antiquíssima ciutat on mai no havia estat, però en la qual tants cops havia somiat durant la meva vida. Regnava una humitat indefinida per tot arreu. No m'agradava gens tot allò que veia allí.
No podem pensar que l'ésser humà és el més antic o l'últim dels amos de la Terra. No. Ni que la major part de vida i de substància està sola. Els primigenis eren, els primigenis són, i els primigenis seran, no en els espais que coneixem, sinó entre ells. Caminen de forma serena i primordial, sense dimensions i invisibles als nostres ulls. La processó va anar recorrent carrerons costeruts de cases leproses. Jo caminava junt amb els meus guies muts. Anava empès per colzes que em semblaven més tous que el que fora normal, enmig de panxes i pits com de pops, com si ells fossin pops.
Excavades són secretament, immenses galeries allà on n'hi hauria prou amb els poros de la terra. I han après a caminar unes criatures que només haurien d'arrossegar-se. L'esperit que s'ha venut al dimoni no té pressa per abandonar l'embolcall de la carn, sinó que engreixa, instrueix, el mateix cuc que arrossega, fins que la corrupció en surt d'una vida espantosa, i les criatures que s'alimenten de la carronya de la terra augmenten solapadament per atacar-la, es fan monstruoses per infestar-los. Lulu. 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 Lulu.